MEC Electric Car Sharing, l'èxit de lloguer flexible de cotxes elèctrics de Barcelona i Vilafranca arriba a Reus. Gràcies a la col·laboració amb Nissan Nico Center, MEC et permet llogar els cotxes elèctrics model Nissan Leaf per hores, per dies o setmanes. Un servei de proximitat sempre que el necessites, obrim les 24 hores els 365 dies de l'any. En definitiva, MEC és un servei de mobilitat sostenible a un preu molt competitiu. Això suposa un estalvi important de cost energètic en comparativa amb els vehicles de dièsel o de benzina. A MEC treballem per generalitzar l'ús del vehicle elèctric promocionant la mobilitat sostenible. De fet, l'ús del vehicle elèctric permet als usuaris tenir unes tarifes molt competitives per quilòmetre recorregut, com són els 6 euros per hora o els 45 euros per dia de lloguer. A més, la tarifa de promoció de llançament et permet viatjar per 28 euros fins a 8 hores. El model Nissan Leaf resulta idoni per desplaçaments tant urbans com interurbans, per particulars o per empreses. Aprofitant l'autonomia dels vehicles i d'una extensa xarxa de més de 50 estacions de recàrrega ràpida, en les que pots carregar el cotxe en 30 minuts, el qual està inclòs a la tarifa de MEC. A Reus, el teu Nissan Leaf de MEC el pots llogar amb el teu mòbil al Cèntric Pàrquing del Plaça Llibertat. Tan sols cal descarregar la nostra intuïtiva app i ja pots començar el viatge.